Queden tan sols 3 jornades per acomiadar la fase regular de la Superliga i segueix sense arribar la primera victòria del Voli Sant Pere i Sant Pau, que va caure contra un rival que lluita per evitar el descens, com és el Vecindario. Tampoc va ser possible aquesta vegada, tot i que semblava més lògic sobre el paper que els tarragonins s'acostessin al triomf. Així podia intuir-se per la classificació amb els cooperativistes cues i sense puntuar i amb el Vecindario com a tercer classificat per sota fins passar pel barri tarragoní de Sant Pere i Sant Pau. La temporada dels locals ja descendit s'acabarà el 24 de març i el calendari que queda per davant és temible. Atenció, les tres darreres jornades creuaran els homes de Vlado Stojovski amb el Palma, el Teruel i l'Unicaja, respectivament. L'únic duel com a local serà davant el Teruel. I atenció, perquè tots tres equips, Palma, Teruel i Unicaja, ocupen les tres primeres posicions de la...